Compondre en clau femenina és una exposició de la Biblioteca de Catalunya que vol mostrar les compositores catalanes des de mitjans del segle XIX fins a l'actualitat que tenen el seu fons a la secció de música de la biblioteca. A l'àmbit 0 trobem dos documents que no corresponen al patrimoni català, però sí que formen part del fons de la biblioteca. I els hem volgut destacar perquè són unes peces curioses. Una és una dedicatòria autògrafa de Clara Schumann i l'altra és una carta de Cosima Wagner dedicada a Joaquim Pena, agraint l'esforç que ha fet per difondre l'obra de Richard Wagner a Barcelona. L'àmbit 1 està dedicat a la tradició i l'educació i hem volgut destacar que algunes dones compositores pertanyien a famílies benestants, tant de la noblesa com de la burgesia. Seria el cas de Lluïsa Casagemas i les germanes Isabel i Maria Lluïsa Güell. També, com a contrapunt, trobem a Ònia Farga, que el seu pare era sindicalista i, per tant, formava part de la classe obrera. També hi ha altres compositores que pertanyien a famílies de compositors i instrumentistes, com és el cas d'Antònia Biscarri, Maria Mercè Guberna, Bonanova Burgès o Montserrat Vilapassols. De la Lluïsa Casagemas hem triat Schiava Regina, que és una òpera, que és un gènere que habitualment no és molt comú en les dones, i que té la particularitat que es va composar entre els 16 i 18 anys i el volia estrenar el 1893, però va ser quan va haver-hi l'atemptat anarquista al Gran Teatre del Liceu i el van haver d'ajornar. També destaquen el primer àmbit la Leonora Milà, que tot i ser més coneguda com a intèrpret de piano i concertista, va ser una nena prodigi i era filla d'un violinista.